fer una aigüeta també pel teu amic, vale? Vale, gràcies. Hòstia, no hi ha actualitzat els... Merda. Puta madre. Café, noi? Hòstia, no hi ha actualitzat els... Pero es que yo no sé qué vídeo se ha caído porque hay un gol. No se dijo. Está el micro de ambiente. Mon pare parla i se deixen per tots costats. ¿Qué cuesta puesto? Mon pare parla i se deixen per tots costats. Pero la cámara se siente. Que no va el tema, tío. Què li passa al puto temps, tio? ¿Qué música? Gol del Barça Madrid. Voy. Per què no s'actualitza el temps? Tu, que no se va el temps. Primer, quita el gol. Va. Això és el temps, no? Sí, Quan es falten? 2 minuts. I què? I anirà al tercer ja, encara per minut 3. A ver, no mira. S'ha quedat penjat. Sí. Mira, i ara... Ara el tercer anat. Ja està, 3 minuts. Vale, com ho has fet? No ho sé, ja ho descobrirem. Agafa't aquesta cadira. Senta d'aquí. Agafa't aquesta cadira, no hi ha comentaristes ara. Una d'estes és per tu. I el cafè, que t'has deixat ahí. Ai. I ambiental, si no voleu que se vos senti. Perquè se mos senta d'aquí.
estos micros, los DPA, son ambientales. I si poso el microambient i ja està. I me el de la cama. Estos micros Baixo aquí. I apreto que poso l'ambient. I jo tot de la càmera. utilizan de estos de ambientales. Sí. Fica ese con ambiental. Però Siempre que fiques un micro ambiental, sense espuma. ara no entra. Eso com sí que entra, però entra superfluixet. No, sí que entra, però està entrant superfluixet. Suposo. És que el tio se m'ha sortit des d'aquí. La càmera. No. Tenim que pillar un micro ambiental.
오늘 좀 누가 만드실까? 그렇지? 네? 웃겨야 시즌을 더 됐습니다. Este cambio es una verdad. Bien, bien, va, va, va.
muchacho vuestra decía que podrán hacer ventaja. Sí que trae buena calidad todo. Mira que trae buena calidad. ¿Qué tal la calidad? Muy buena. Mira, Está 720, ¿no? A ver, 720, ¿no dice? La segunda parte, así que vamos escuchando. pregunta para algo. Vamos para la No, porque ya empezó que veis. Pensáis que no sabes, pero es un susto. Intentando hacer ruido.
vegades que antes he vist que estan locals, sota que està sempre recte, quadrada. Igual que la davantadora, al mig, sempre, totes. D'aquí no tens que tocar res. Menos estes, que són la ganància, tot això, no tens que tocar res. Vale. I si veus que una se maneja, la tornes a ficar puesta. Vale. Cuidado, no puges que està la música al mig. No ho pujo. Si puges, sostenible. Mira les llantes. Estan noves. Per això, ara què faràs? Després. Però això O sigui, que no està fent de partit. m'agradaria provar-ho. Si no quis provar. Tu no has de baixar allà mig? No, me puc anar per allí. Però ja no. Però sí, mentre no me pegui la senyal, tot bé. És l'únic que vull Però has provar. de tenir música o alguna Sí, però el sentiré al mòbil. Bueno, al mòbil, a la live. Això ho sentiré. A la live. Vale. Sí que sí. No, deu ser igual, no? Pues jo me'n vaig, Sí? Vale, va. Això. No, perquè no m'he tocat. El bebè que va tot, no m'he tocat. I aquí ficar-ho de tècnics, aquí. Tant de càmera com deu ser. Bé, Carlos. Si és que us la liaran, no? Vindràs tu. Si no poso clari llum-aros. Que estava l'altre vegada distorsionant i sonant alt. Jo sí que m'ha vist això, no? Sí, distorsionant. Que damunt sonava mal i estava a punt de rebentar les dues coses. És que m'ha tocat cap de l'esquip de l'iPhone, tio.
Una recapitulació. Abans teoria un amic també m'havia dit de quedar. Que vos quedas? No, poder quedar els tres, no? Per què? És Pau. No coneixes a Pau? Per què? No, no ho sabem nosaltres. Ja que no la setmana que ve, pues no sé. Quin dia és? No complís de nada, però si és la setmana que ve. Cuidado. Pues jo demà no vaig a quedar, Per què? Per què? Ah, que és de... Ah, demà és diumenge o és dilluns? No és diumenge. I per això no és diumenge que ve? Sí, no me la cámara. ¿Qué pasa? Que no me pegues el back. Normal. Sí, està agafant de... Pam. Llàstima. Ara tu saps una cosa. Eso, saps que et veuen de pots ficar el perfil com a línia, pots ficar més cap. Ai, vale? Ja està. Després. Primer això. Creo que la has quitado una miqueta De llevazo. ¿Dónde está? No se emocionan aquí, ¿no? Jo sobretot el fico quan està a l'altra banda. Aquí. Eso. Ara obrirà després. Com va obrir? Ara obrirà en aquella part. Per pura orgànica de joc. Vale? Molt bé, al centre, ara canviaran la banda. No, que bonito. Que bonito. Adiós.
Aquí estamos a ver un fallo metido 6 salidas y el 18. Allí. ¿Qué quieres? Abajo. ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Coca-Cola? ¿Tú qué quieres? Acuario. 1, 2, 3, 4. César. No, espérate, hombre. Dale para los cuyaderos que no. Me siento siete cervezas. Rápido, que te mueves. Vaya, o vaya. Venimos aquí, ¿ves? Carlito de Santa Mercadona. Sí, ahora voy a estar Jordi, vamos,
conquistar el fútbol. Sí, ya me dona compte. Mm. Ya te he dicho que no. One, two, three, four.
¿Sí? Vale. Pero el otro seguro, ¿quién era? Que me has dicho seguros. ¿Este que es hasta el tope o, Vale, qué hago? mira, este es, ¿vale? Este es pujar y baixar el capçal Sí. y este aquí. Siempre el mànec ahí, si no se te va de mare. Ok. ¿Vale? Ara ja estàs en directe. ¿Vale? Doncs si vols ara mateix, doncs mira, vas jugant. Vas jugant una miqueta amb el zoom, doncs una miqueta per alguns als que s'abracen. Molt bé. Quan me poso nerviosa Si vols l'apreto superràpid. si vols un consell, juga amb un, a veure, és un Z24, 22 milímetros. Ja em veus tu este número. Aquí vais. Jo me quedaria Z20. amb un Z20. Vale. Z20 i vas Ja estava bé. Sí. Vale. Després te substituïixo, ¿vale? Vale. Sí, sí, vamos a ver. Miraré a ver si hay algo de carne que así elaborado, milanesa, no sé qué. Ya, pero si es un basiquillo, ¿no? Y así que van a poner un poco de
¡Aparecemos medio! ¡Hay que aparecer Irra en medio, Irra! ¡Al hueco, porfa, Irra, al hueco! Tranquila, tranquila, eso es, eso es. ¡Qué buena, Irra! ¡Ahí va! ¡Vaya, vaya! Están tocando, aparece el hueco, aparece el medio.
Iba a cuarto, aquí estoy afeitado. Ahí, ¿lo ves? ¿Lo van a hacer? Fotaza, esto para mi Tinder, loco. ¿Qué dices?
saber vais a vuelo.
No, si pues me quedo yo. Si no Stephen re mal, No, todo lo contrario. pues me quedo yo. Vale, vale, Irra, tranquila. ¡Estás parada! ¡No se ha acabado! ¡Vamos, Lucy! ¡Dale, Ruth! ¡Dale, Ruth! ¡Ya queda! ¡Ya queda! Bueno, por ahí.
gràcies, Mike. Per mi, fantàstic. M'agrada molt partits de la cantera, també, eh?